ens han interpretat els Margaret del seu primer disc, Cel. Benvinguts, felicitats per aquest primer treball. Quina il·lusió, no?, que pugui sortir al mercat allò que dius, la teva primera obra concretada aquí, amb aquest primer CD. Sí, superespecial. És molt especial. Fa temps que algunes de les cançons ja les havíem pogut escoltar, amb un format més petit. Sí, vam fer un EP fa un any, amb 5 cançons d'aquest disc. I ara n'heu inclòs de noves. Per què Cel? Aviam, el títol té bastanta conya perquè jo a les cançons sempre faig servir la paraula cel i vam dir, per què no cel? Doncs vinga, va, doncs cel. Té un punt naïf, aquesta cançó que estàvem escoltant, Estels caiguts del cel, aquest vaixell de paper. Sí, bueno, somiadora, de bon rotllo, bones energies. Bones energies com les que traslladareu aquest vespre a Mataró, on feu justament un concert solidari. Sí, estarem fent un concert solidari per la protectora d'animals de Mataró. Estarem amb els Tian, amb els Barranquillos, amb el Rafa Pons... Qui més, Carles? No sé dir tots, i nosaltres. Què tenen els noms propis que agraden tant als grups? Margaret, Antònia Font, trobaríem altres exemples, no? És una manera fàcil, no?, de que la gent et recordi. Bueno, suposo que és una manera fàcil de que la gent et recordi i a part que, bueno, els noms en el nostre cas de dona ens agraden. Us han agradat, molt bé. Doncs i a part del concert solidari aquesta nit, teniu prevista fer una gira de presentació del disc, suposo? Sí, bueno, ara estem preparant els bolos, ara el 17 d'aquest mes estarem tocant a l'FNAC de Plaça Catalunya i després el dia 2 de novembre estarem tocant a una sala de Barcelona amb tota la banda. Doncs que vagi molt bé i molta sort en aquesta primera gira del vostre primer treball, Cel, els Margaret, avui als matins de TV3. Gràcies. I de la música al teatre, i més concretament a la carta de presentació de la nova temporada del TNC, al Teatre Nacional de Catalunya, ara sota